Bon dia. Aprofitant el confinament, seguim amb el confinament. Avui farem un vídeo de com foradar amb una broca el vidre. Per si volem fer una lampareta o reciclar algun objecte, o que sigui, amb una broca especial pel vidre. D'acord? He posat la màquina. Aquest tipus de treball s'ha de fer amb protecció. Vol dir que ens hauríem de posar unes ulleres i hauríem de treballar amb guants. Jo, com que estic així a casa improvisant, no tinc guants, agafaré aquesta gamusa i me la posaré així a la mà, ¿vale?, per protegir-me. Però recordeu-vos-en, eh? Proteccions amb guants i amb unes ulleres als ulls. Començo, eh? Molt apretant i fent així amb la màquina i anar foradant. A poquet sense apretar, generalment, no fent molta força, anar movent així a poquet. Veieu que hi ha una miqueta d'aigua perquè la broca de tant en tant s'ha d'anar mullant, refredant, perquè això s'escalfa molt. Si mireu, mireu com el foradet ja es va marcant. Veieu? El foradet ja es va marcant. Va, segueixo. No t'estimo, però... Tenim en compte que no es foradi de cop i caigui la... i donem un cop al pot. S'ha de controlar. Veieu com el forat ja es nota, ja es veu, ja es veu? Ara seguim. Té una mica de força, però no massa, eh? Ja quasi deu estar, eh? Hi ha de diverses mides, de broques d'aquestes, i també n'hi ha de diversos tipus. Jo faig servir aquestes, però n'hi ha de diversos tipus. A casa estem a punt de travessar. Ara ja ho acabaré amb la màquina. Recordeu de sempre humitejar la broca per refredar-la. Ara ja segurament que ja la acabaré. Ja quasi està la cosa. Ja quasi està a punt. Ara que ja s'ha foradat. Ja s'ha foradat, però vull fer-lo més gran. Humitejaré una miqueta. Faré... poqueta, sempre. Bé, una miqueta més. Metejo. Torno a humitejar una miqueta, perquè fins i tot inclús pels trossets de vidre. Mira, bueno, ja podem donar-lo per... quasi bé per acabar, eh? Bé, ja està. Ja... veieu? Ha quedat un foradet. Això ens pot ser útil, doncs, per fer una làmpara, per fer... reciclar... algun objecte que vulguem, no sé.